Señor presidente, ¿va a cesar usted al señor Gerard Figuera, secretario general de Deportes, por haber presuntamente desviado fondos públicos para el entorno Convergent y haber sido detenido hace dos semanas por ello? Per respondre a la pregunta, té la paraula el president de la Generalitat. Miri, d'aquest cas encara no en coneixem els detalls. Jo el que sí li puc assegurar és que aquest govern amb la corrupció, tolerància zero, i això sí que li puc assegurar. Per repreguntar, té la paraula el diputat. Mire, ya sabía que no iba a cesar al secretario general de Sports, porque ustedes en el entorno de la putrefacción de la corrupción, ustedes se mueven, no les molesta el mal olor. Fíjese, en la bancada que tengo delante, tanto el señor Calvet como el señor Puigneró, que hoy no está, ¿de dónde vienen? Del Ayuntamiento de San Cugat, epicentro del 3%, ayuntamiento investigado por sus contratos irregulares. La señora Budó, en su propia bancada, se pagaba los viajes a Waterloo y tuvo que devolver el dinero cuando la pescaron. El señor Buch, investigado por pagar con dinero público un asesor que hacía de escolta del señor Puigdemont. Más que una primera bancada de gobierno, parece una rueda de reconocimiento. Y si seguimos, también podemos seguir. Mire, aquí se sentaría una señora que ha salido en las escuchas cuando están persiguiendo la corrupción de una concejal, sale medio partido de usted a ver dónde la colocan para que no hable, y sale la señora Artadi en las escuchas. Y la señora Madaula, que me mira muy atentamente, podría explicarnos algo sobre las mordidas de Catdem y el Palau de la Música cuando su amigo, el señor Colominas, era director. Y ayer mismo estaba aquí la señora Laura Borràs, que hoy le piden un suplicatorio en el Supremo. Lo del TSJ no es la única agenda judicial hoy, por 18 contratos a dedos para un amigo suyo. Y hablando de amigos, el señor Dalmases, por ejemplo, está investigado por desviar dinero de la Fundación Catmón, recibido para los países del tercer mundo, y desviarlo en su propio beneficio, presuntamente, y al entorno Convergent. Por lo tanto, usted no va a cesar al señor Figueras, porque a ustedes les gusta vivir peligrosamente, señor Torra. Cuando no van ustedes a declarar al juzgado por corrupción, lo hacen por desobediencia o por reventar la democracia. Usted no va a contestar sobre la corrupción. Usted ahora va a hablar de Ciudadanos, que es lo que hace siempre en las sesiones de control. Pero mire, estos 36 diputados, estas bestias taradas para usted, son todos honrados. Y no sé si usted puede decir lo mismo respecto a su gobierno y a su grupo parlamentario. Abans de passar la paraula al president de la Generalitat, em permeto dir-li, senyor Carrizosa, que en aquesta cambra no demanem explicacions a les diputades, per tant a les dones, en funció de l'activitat de les seves amistats o les seves parelles, sinó pel que han fet elles mateixes. ¿Por qué andaban a la palabra, señor Carrizosa? Sí, pues por una cuestión de orden. Que usted me reprenda con ese tono machista, porque ese tono que usted dice es machista, porque hemos hablado de amistades, de personas diferentes aquí, y usted habla de parejas. No tiene la palabra, no me ha dicho por qué me había demanado la palabra. Sí. Crec, sincerament, que és un dels dies en què vostès han caigut més baix. Penso que si vostès volen amagar la seva derrota amb aquests dos minuts i mig de difamacions i d'infàmies, em sembla lamentable, trobo el seu discurs lamentable del començament al final, però jo sé que vostès busquen aquesta crispació. Doncs miri, no la tindrà. Sap què? Li explicaré el país com es troba. El país com va. Sí, sí, així és. Exacte, no caurem més en la seva crispació. No ens portaran a aquest terreny, no ens hi portaran mai més. Vostès volen que visquem en aquest entorn d'odi, en aquest entorn de crispació, de trencament. Doncs no. Jo li explicaré unes quantes dades perquè vegi el país com està, perquè com que veig que vostè no el coneix, doncs li dono unes quantes xifres. Sí, sí, passegin una mica per aquest país, coneguin-lo una mica, coneguin-lo.
i surtin del seu món. Les exportacions catalanes han crescut el 10% al setembre per sobre de la Unió Europea i de la zona euro. Els termes acumulats... Sí, jo li agrairé, president. Continuï, president, i demano... Avui s'ha difamat públicament a molta gent en aquesta cambra, president. Silenci, silenci tothom. President, continuï, sisplau. En termes acumulats, en setembre, les exportacions creixen un 2,9% i superen els 55.000 milions d'euros. Catalunya es manté líder a l'Estat amb el 25,6% del total. El volum de negoci del sector serveis a l'octubre creix un 3,3% interanual a Catalunya. Hi ha una revifada industrial de la qual celebro i me n'alegro. El volum de negoci a l'octubre en productes industrials creix un 6,2% interanual a Catalunya. En estades en establiments hotelers, a l'octubre a Catalunya puja, a Espanya baixa. Barcelona és la tercera ciutat preferida dels emprenedors per fundar una empresa. 40 investigadors de centres i universitats catalans són els més influents del món, segons la llista Highly Cited Researchers, que publica cada any la web of Science Group. Al port de Barcelona, de gener a octubre del 19, el tràfic total de mercaderies creix gairebé un punt i mig. I l'aeroport de Barcelona, a l'octubre, ha tingut 4 milions i mig de passatgers, més d'un 2,3% de l'octubre de l'any 18. Més bones notícies, ja no em donarà temps. Però el que ha fet, insisteixo, la difamació que avui ha fet avui vostè en aquest Parlament es recordarà. President, gràcies. Per què em demana la paraula, senyor Carrizosa? Per una qüestió d'ordre, senyor president. Jo crec que el president de la Generalitat mai no contesta les preguntes que li formulem des d'aquest grup. I li demano al president que li cridi a l'ordre al senyor president de la Generalitat perquè contesti i s'atenga al tema que se li pregunta. Queda apuntat, senyor Carrizosa. Sí, sí.